Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui parlarem amb Xavier Ordeig, president de la seu territorial d'Òmnium Cultural Terrassa. L'entitat acaba d'inaugurar la nova seu al Centre Cultural. Coneixerem a fons què fa aquesta entitat present a la ciutat des de fa 44 anys. Comencem. Doncs és el moment de saludar el nostre convidat, que com dèiem és el president de la seu territorial d'Òmnium Cultural Terrassa, el senyor Xavier Ordeig. Benvingut a l'Entre 3. Moltes gràcies per convidar-me. Un plaer, i la veritat és que sempre els fem fer una mica de deures als nostres convidats, els fem portar un objecte a l'hora que escollir el color d'aquest plató. Comencem doncs pel color, vostè ha escollit el color taronja. Sí, el carbassa, perquè és una mica el color d'Òmnium Cultural. Llavors, ja que venim a parlar de l'entitat, doncs que millor que estigui ambientat, no? Hem encertat la cadira. I la cadira i la també, cadira, ara ja anava a dir-ho. Sí, anem tots a conjunt. Sí, sí, també... No estava fet expressament. No, la cadira sempre és taronja. Bueno, en aquest cas hem quedat bé i conjuntats. També demanem al convidat que porti un objecte i potser per a molts espectadors els hi serà força familiar. Què ens ha portat? Segurament. L'objecte que ha portat és la placa d'un 600, que hi havia al frontal, que va ser el meu primer cotxe, i bé, durant tota la meva vida professional he tingut molta relació amb els cotxes, més que res perquè m'ha tocat viatjar i agafar-ne de molts colors, i de molt grans, de molt petits, de molt moderns, de molt antics, i bé, el 600 va ser el primer, el que vaig tenir doncs, als 18 anys, no? I clar, és tot un record. I això de viatjar tant, que ho porta a la seva vida professional, exactament, perquè clar, vostè és conegut ara en aquests moments com a president de l'Òmnium Territorial de Terrassa, però a què es dedica? Professionalment tenim una empresa de productes químics que importem i fabriquem alguns colorants. Llavors, durant els últims 23 anys, d'alguna manera, he portat la direcció comercial, he hagut de viatjar... Clar, aviam, pots anar amb avió a molts llocs, no? El que passa que a mi m'agrada més, no perquè no pugui anar amb avió, sinó perquè vas més relaxat i vas més al teu aire si vas amb un cotxe, no? Llavors, doncs, el normal ha sigut això, anar amb cotxes amunt i avall, i bé, d'aquí ve la relació vital, diguéssim, des dels 600 fins a qualsevol tipus de cotxe que hagi... que m'hagi tocat anar, no? Doncs amb el 600 i el color taronja, ara estic comencem. Arrenquem. Si comentàvem abans, fa uns dies l'Òmnium Cultural va inaugurar aquesta nova seu al Centre Cultural, que de fet ja funcionava estava en marxa des de l'abril allà. El motiu del canvi, que necessitava una ampliació d'espai o potser la proximitat amb un equipament cultural o estar dins d'un equipament cultural pot donar sinergies amb altres entitats, quin va ser el motiu del canvi? Una mica les dues coses, i n'hi afegiria una altra. O sigui, per una banda... la seu on estàvem doncs, des de l'any 85, diguéssim que no s'havien fet els manteniments mínims, molt mínims, però és que s'havia quedat petita, perquè Òmnium, doncs, per sort, és una entitat que va creixent. No? Vull dir, hem passat doncs, dels 700 i escaig socis que teníem a l'any 2008 a tenir-ne més de 1.120, una cosa així, vam estar més o menys. Aquest any, no? L'última vegada doncs, que vam mirar el llistat. No? Per tant, clar, és una entitat doncs, que va creixent i que necessita molt més espai. Aquells espais eren antics i petits i bé, el canvi del centre cultural va venir una mica quasi en broma. No? Un dia parlant amb el Pep Forn, el director, diu, home, no, hauríeu de venir un dia aquí, perquè, escolta, nosaltres estem oberts al que sigui, no? I així, en broma, vam anar parlant fins que un dia va dir, escolta, vull fer-te una proposta seriosa, no? I bé, vam començar doncs, ja mirant-ho bé i a partir d'aquí vam fer el canvi. Que amb el canvi guanyem doncs, perquè tenim molt més espai, evidentment tot és molt més modern, està en uns espais culturals que està tot més a prop i al voltant, a sobre i a davant, i tenim altres entitats, també culturals, que per tant ja hi tenim relació, no?
I bé, jo crec que hem guanyat en espai i hem guanyat en comoditat. De fet, Òmnium té avui a tot Catalunya 30.000 socis, una trentena de seus territorials, també hem de dir que el 1984 va rebre la Creu de Sant Jordi i el 2012 la Medalla d'Honor del Parlament de Catalunya. Però parlem d'Òmnium Terrassa. En definitiva, podem percebre que vivim un moment dolç. Òmnium Terrassa també? Òmnium Terrassa també. Aviam, Òmnium... fa 44 anys, com dèieu al començament, no? Que està present a Terrassa, va ser la primera seu territorial d'Òmnium Cultural i clar, des de llavors doncs, s'ha anat treballant en moltes coses, no? En llengua, cultura i país, que és doncs, el lema, no? S'ha anat treballant en moltes coses i s'ha anat creixent. És cert que aquests últims anys, jo diria sobretot des de les consultes del 2009-2010, des de que es va fer Terrassa Decideix, que d'alguna manera doncs, Òmnium hi va participar molt activament. Des d'aquí, més al moment que l'acompanya, ha anat creixent, i Terrassa també, evidentment. Ha crescut també el nombre de socis, ara ens ho comentava. Quin perfil tenen els socis actualment? Fins no fa gaire, el perfil dels socis estava sobre els entre els 50 i els 70 anys. Més enllà ja no, perquè ja... Però bé, també n'hi havia, de més grans. Últimament ha anat baixant una mica aquesta mitjana, no? Trobem, baixen molt de cop la mitjana, socis de 8, 9, 10 anys. Trobem, que, com que ens arriben, el pare, la mare i els tres fills, tots han fet socis. Un cas molt... un moment molt curiós va ser quan el Guardiola va sortir que va fer les seves filles sòcies d'Òmnium Cultural. La setmana següent, aquí a Terrassa, doncs vam veure dos o tres famílies que apuntaven el pare, la mare i els fills. Van seguir també l'exemple, potser. Això fa baixar una mica la mitjana i ara estarem sobre els 40, 42 anys de mitjana. Sí, abans ho comentava, si hi ha tres paraules que defineixen Òmnium Cultural són llengua, cultura, país. Si et sembla, anem una mica desgranant una. Sí. Ens anem a llengua, que potser és la... Bueno, de fet, totes són actuals. Ens anem a la llengua, el més recent és el tema del decret aquest de trilingüisme a les Illes Balears, que està una mica en contra de l'ensenyament en català a les Illes. Com ho veieu, com creieu que s'acabarà tot això? Aviam, de moment, home, el decret aquest va absolutament en contra del català i del català que es parla a les Illes. No? És una manera d'anar-lo diluint, que al final és una de les coses que sembla que des de Madrid, i parlo des de Madrid encara que sigui el govern balear, tenen obsessió, no? amb trencar o dividir la llengua quan, bueno, pensant que potser així doncs, és més fàcil, no sé, no sé què és més fàcil, perquè fer desaparèixer una llengua realment és un genocidi cultural, no? I no sé quin sentit té. Com ho veiem? Home, ho veiem evidentment malament, com ja porten anys fent-ho. La primera manifestació del 10 de juliol del 2010 en contra de les retallades de l'Estatut, de la Llei Wert, clar, som escola, tot això ha anat creant un malestar que fins ara era només a Catalunya, però ara s'ha obert, diguéssim, als altres països de parla catalana. Bé, la millor manera és fer el que sempre hem fet i que es va veure a la Via Catalana fa uns dies i que a Mallorca o a les Illes ho estan fent, els mestres i els pares junts, protestant i fent una vaga indefinida, per tombar aquest decret que és absurd, no? Que no hi està ningú d'acord. Parlem una mica del carrer. Com veu la llengua en el carrer, no? Tant en el principal com a les Illes? Quina percepció en tenen? Home, el carrer s'ha millorat molt, depèn també des de quan parlem, no? La situació doncs, ha anat millorant, sobretot des de, si tirem molt enrere, des de fa 30 anys, començant per TV3, no? Que ha normalitzat, i bueno, el govern també, tots els projectes i tot el treball que s'ha fet doncs, ha servit perquè, si més no, tothom pugui entendre'l. Ja no dic parlar-lo, que també hauria de ser així. I els primers que hauríem de ser conscients de que l'hem de parlar som els catalanoparlants, perquè és la millor manera de que qui no el parla
amb facilitat pugui entrenar-se, pugui acabar-lo parlant bé, no? I aquest potser és un dèficit, una manca que tenim nosaltres, que a vegades sense voler canviem i fem el xip. Canviem el xip i parlem castellà. Òmnium Cultural té vincles concrets i vincles especials amb Acció Cultural del País Valencià i l'Obra Cultural Balear. Una mica, aquests vincles en què es materialitzen? Quines col·laboracions feu? Bé, la Fundació Ramon Llull, que són les tres, diguéssim, d'alguna manera, sobretot per llengua i per cultura, d'augment més que per país, es treballen en diferents projectes comuns, no? als tres territoris, entre ells, doncs, per exemple, el Premi Sant Bori de novel·la, de relats per les escoles, que són escoles, doncs, de tots els països catalans, diguéssim, no? De tota la zona de parla catalana, fins i tot algunes vegades també des de Perpinyà s'envien alguna cosa, no? I això, al final, es van fent una mena d'eliminatòries, diguéssim, per cada zona, espai, i fins que n'hi ha una escola o un alumne d'una escola que guanya. Aquest és un dels projectes, no? Però, bé, n'hi ha d'altres, que també... I amb la Catalunya Nord hi ha algun tipus de vincle amb alguna entitat? Amb la Catalunya Nord, Òmnium té una seu territorial a la Catalunya Nord, té una seu territorial a l'Alguer, per tant... És Òmnium mateix, que és vella per aquella zona. Sí. Per acabar aquest apartat, la Flama del Canigó, algun any deixarà de ser necessari anar-la a buscar, la Flama del Canigó? No, i no té per què deixar de ser necessari. Malgrat el futur que ens espera, que és molt esperançador, podem continuar fent baixar la Flama del Canigó. Cada revetlla de Sant Joan, ja des de fa uns anys es va recuperar a Terrassa, també, sí. I bueno, ho estem fent, no? Hi ha uns senyors que pugen al Canigó i des d'allà es va repartint la Flama per tots els territoris de parla catalana. Molt bé, passem d'àmbit, ens anem a la cultura, també. Potser la manifestació, l'esdeveniment més important de Òmnium Cultural a nivell nacional és la Nit de les Lletres Catalanes, aquí a Terrassa en va ser, no sé si seu o no sé com es diu això, l'escenari principal. L'any 2009, em sembla que el 89 i algun altre anterior. Sí, el 85. Com veieu la literatura, l'estat de salut de la literatura catalana? Home, jo crec que és bo. De fet, Catalunya és, del sud d'Europa, potser una de les zones on el tema editorial està més ben treballat, no? I bé, això una cosa doncs, porta a l'altre. Tenim molts bons, hem tingut històricament molts bons escriptors, no? Per tant, no cal nomenar-los tots perquè n'hi haurien... No acabaríem. No acabaríem, però vull dir que no, jo penso que ho portem bastant bé. Sí que és veritat que això no vol dir que no s'hagi d'anar promocionant ni que no s'hagin de fer doncs, la Nit de les Lletres Catalanes, a Terrassa la Nit del Misteri... Ara parlarem. Ja en parlarem. I altres, doncs, els Premis Sant Bori, ha d'haver-hi aquesta activitat per poder anar generant, no? Parlem, la Nit del Misteri, parlem. Aquí a la nostra ciutat, m'imagino que n'esteu satisfets perquè, d'entre d'altres coses, també hi ha una part pedagògica, i es dirigeixen molt també als nens, i la veritat és que m'imagino que és una bona solució també, no? Potser els temps que corren perquè els nens desenvolupin tant la passió per la literatura com la lectura, no? Sí, la Nit del Misteri doncs, va començar fa 28 edicions, em sembla, o 29, amb els Premis Ferran Canyameres de narracions curtes, l'any següent van ser de novel·la, després s'han anat incorporant doncs, premis, sobretot per les escoles, el Maria Montserrat Uller, el Maria Rovira, i últimament la 11a edició, em sembla que era, dels Enric Gall, de poesia per majors de 65 anys, que segurament això obrirem una mica més o baixarem una mica el llistó. Costa una mica encara. Ara parlarem, estem parlant dels nens, després parlem una mica també de la gent gran. Sí. Quan els nens, home, les escoles de Terrassa, Sabadell, de la comarca, diguéssim, sobretot, però també algunes escoles d'Ontinyent i de parts d'Alacant, de València, hem tingut algunes obres que ens envien, que el concepte és una mica, doncs, que l'escola
faci la proposta de que els nens escriguin doncs, un relat. No? N'hi ha de molt bons. N'hi ha de molt bons. Realment hi ha afició, si més no. Majors de 60 anys, dèiem, el Premi de Poesia Enric Gall. Costa una mica la participació encara, per què? Costa una mica. La poesia és una mica, o sempre s'ha considerat, que no hauria de ser així, la germana petita de la literatura. I no té per què ser així. A vegades amb pocs versos es poden dir moltes més coses que amb un paràgraf sencer. Però bé, sent la germana petita no té la popularitat, diguéssim, que té la narració i, clar, majors de 65, doncs tampoc n'hi ha tants que s'hi dediquin i, no sé, potser falta una mica promocionar-ho. La idea és veure si modifiquem una mica les bases, podem baixar una mica el llistó de l'edat i d'aquesta manera tornar a reactivar més el Premi de Poesia. Faran ja per la propera edició o encara de moment no...? Com que això és un tema que portem a Òmnium Cultural, però a l'Associació de Poetes Terrassencs, perquè de fet són ells qui organitzen el premi, hem d'acabar de lligar amb ells. No, volia preguntar de aquests premis a la Nit del Misteri. Això serveix per descobrir nous talents? Terrassa té potencial literari gràcies a aquests premis, això, més que altres ciutats? Home, això serveix per descobrir nous talents. De fet, sí, perquè el guanyador del Premi de Novel·la, l'editorial Pagès, li ha dit el premi l'any següent com a premi guanyador dels Ferran Canyameres de novel·la. No? Per tant, qualsevol autor que sigui novell o que no hagi editat mai, si l'obra és suficientment bona, començarà a editar. Clar. Començarà a tenir presència al mercat, no? I això doncs pot començar una carrera. Una mica la idea és aquesta, no? Sí que és veritat que alguna vegada hi ha hagut algun escriptor que ja tenia obres anteriors, però clar, són uns premis oberts a tothom que faci una bona feina. Es troba en un moment, dèiem, una mica, bueno, la literatura catalana, hi ha moltes editorials, hi ha molts autors. Se'n fan prou traduccions, però, d'autors catalans? Encara ens fa falta recórrer, és a dir, l'expansió al territori internacional? Se'n fan prou traduccions, se'n fan déu-n'hi-do. Que passa que, clar, sempre se'n podrien fer més, no? És una cosa que depèn primer de les editorials, de la promoció que hi fagin, de, per exemple, la Fira de Frankfurt, no? Depèn una mica de la feina que puguin fer les editorials. Clar, estem en uns moments en segons quin tipus d'inversions potser no són suficientment o poden no ser suficientment importants i clar, això frena una mica. Però sí que a través de la literatura, en aquest cas catalana, i les traduccions es coneix més un país, no? Sí, la idea hauria de ser aquesta, sí, sí. Abans de canviar el bloc país, deixa'm fer una pregunta breu. Menció un no. La literatura escrita en castellà és literatura catalana, feta a Catalunya? La literatura escrita en castellà, feta a Catalunya, és literatura catalana. I la feta en anglès és literatura en catalana. Perfecte. Aclariment. Molt bé. Passem al tercer i darrer bloc, és el tema país, llengua, cultura, país, dèiem. No sé si estareu d'acord amb mi, el 10 de juliol del 2010, o l'any 2010 en conjunt, Òmnium va una mica redreçar la seva estratègia, sobretot amb la manifestació del 10 de juliol, també el concert per la llibertat, etc. Després parlarem una mica de tot això, però aquest canvi una mica de tendència, dèieu que havia guanyat molts socis, però això us ha fet perdre alguns que han vist aquesta entrada a la política com una cosa que no tocava a Òmnium? No, sí que és veritat que hi ha socis que ho han fet saber. A Terrassa hem tingut una baixa. Si abans érem 750 socis i ara en som 1.100, doncs... No sempre tot està a gust de tothom o pots fer les coses a gust de tothom, no? Però, no, de fet, alguns ho ha fet saber que... Home, Òmnium... Històricament, sí, esclar, històricament les coses van evolucionant i no... A vegades hem d'agafar o hem de prendre les decisions que s'han de prendre per poder tirar endavant. No? De fet, Òmnium va una mica de bracet amb l'Assemblea Nacional Catalana. Sí. Una mica... Us diferencia alguna cosa les dues entitats? Sí, són dues... A banda de la vessant cultural? No, són dues entitats completament diferents.
Òmnium, d'alguna manera, és llengua, cultura i país, i portem molts anys i a la vessant cultural, que Òmnium sense la part cultural no és res, no? Vull dir, és una entitat que la seva justificació precisament és aquesta, la llengua i la cultura, i amb això podem fer país, no? L'Assemblea Nacional és una entitat molt propera a Òmnium, a Terrassa. Ideològicament, no parlo. Perdó? Jo parlava ideològicament, no nexes, no entre connexions polítiques, eh? No, és que els objectius, les entitats són diferents de base, no? L'ANC, d'alguna manera, segons expliquen, des del començament la seva intenció és portar el país cap a la independència, i un cop s'obtingui, diguéssim, que no tenen cap intenció de continuar amb la política, o sigui, fan un servei, és societat civil, no? Òmnium, bé, tenim la part de país, però tenim la part de llengua i de cultura. I fa molts anys que ho portem treballant, defensant. A la inauguració, precisament, parlàvem de que al començament Òmnium va néixer amb la intenció de protegir i promocionar el català, i ara l'hem de defensar activament. Diguéssim que hem hagut de pujar un grau més. No n'hi ha prou en protegir-lo, sinó que, a més, has de ser una mica reactiu, no? Per tant, i això continuarà passant. Parlem de la via catalana. Com la va viure Òmnium Terrassa? Òmnium Terrassa la va viure repartits. entre l'Ordal, les Terres de l'Ebre i Barcelona. Ja es va veure, no? Va ser un èxit. Com valoreu el moment polític que està vivint Catalunya, i si creieu que s'estan fent els passos que toca? Amb el moment polític que és interessant, jo penso que és esperançador. Estem en un moment que necessitem, i de fet la via catalana és la resposta de la gent, la resposta civil, a un sentiment d'esperança, no? de que hi ha un futur i de que alguna cosa ha de canviar, i ho hem de tirar endavant, i ho hem de fer entre tots. En un pla previst, és a dir, ho veurem nosaltres? Quina temporalitat li doneu? Home, evidentment s'ha de seguir un full de ruta marcat. Sí, i és hi ha un full de ruta, llarg. Com el que em deies abans, els passos que s'estan fent ara, doncs bé, s'estan cremant les etapes que a poc a poc s'han de cremar. No per córrer més guanyarem temps, o guanyarem més seguretat a l'hora de fer les accions que s'hagin de fer, no? És molt important la visió, el punt de vista internacional. Ha de ser tot un projecte molt ben definit, molt ben explicat i molt ben acceptat, i per fer les coses, perquè siguin totes acceptades, s'han de fer bé. Per tant, jo crec que anem fent, i anem fent el ritme que hauria de tocar. Òmnium és clarament partidari a la independència, no se n'amaga. Només de Catalunya o dels Països Catalans? Jo començaria per Catalunya. Després vindran els Països Catalans, si volen venir. Si Catalunya es fa el referèndum, es tira endavant el procés d'independència, passaran uns anys mentre s'acaba, doncs, de posar tot en solfa, diguéssim. Bueno, si durant aquest temps la resta de països, València, les Illes, fins i tot estaria molt bé al Rosselló, no? Volen seguir aquest procés, només ho han de... depèn d'ells. Doncs el temps se'ns ha acabat, com sempre passen ràpides les entrevistes aquí al plató de l'Entre 3, i et volem agrair un cop més que hagis participat d'aquesta xerrada, d'aquesta entrevista a tres bandes. I deixa'm, per acabar, una pregunta que potser pot interessar també als oients, una recomanació. Viatges amb cotxe, no sé si tens temps per la lectura o no, però algun llibre que ens puguis recomanar, per exemple, doncs, pel cap de setmana, alguna lectura que tinguis potser, que facis, que estiguis fent? Sí, home, i normalment a mi em toca, llegeixo dos, tres llibres diferents, no? Alhora, allò. Sí, sí. Home, jo... A mi la que realment m'agrada és L'Església del Mar. És un llibre que
m'encanta i dona una nova visió a Santa Maria del Mar, no? I si no l'heu llegit, en recomanaria que la poguessin llegir. Molt bé, doncs, Xavier Ordeig, president d'Òmnium Cultural Terrassa, gràcies per ser aquí, enhorabona per la nova seu i endavant i empenta per les tasques que teniu encomanades. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Tornem la setmana vinent amb un altre convidat. Moltíssimes gràcies per l'atenció. Adéu-siau. Adéu-siau.